L'avell de coroneta blanca és una espècie que actualment es troba en perill d'extinció. La dècada passada va ser catalogada com una de les 25 espècies de primats més amenaçats. Per tant, hem de fer accions en pro de la conservació d'aquesta espècie. El projecte l'estem desenvolupant a Ghana i concretament en dues localitats. La primera localitat és a Accra, la capital, concretament al zoo. La segona localitat trobem al Parc Nacional d'Ankasa, d'unes 51.000 hectàrees. El que hem fet ha sigut fer una sèrie d'agrupacions dels diferents mangavells que vam preseleccionar i estem duent a terme el seguiment de la seva conducta social. El segon aspecte que estem treballant, aquest actualment en el 2012, és la construcció de la instal·lació de semillibertat. El que farem serà realitzar un seguiment de l'adaptació d'aquells animals captius que estan al zoo en aquesta instal·lació en un entorn natural, però encara tenim control sobre ells. I el tercer pilar consisteix en desenvolupar un projecte d'intervenció a través de la metodologia acció-participació amb la finalitat de treballar conjuntament amb les comunitats a fi i efecte de que puguin dur a terme un ús sostenible dels recursos que tenen al seu voltant i del qual en depenen, i d'aquesta manera afavorim tant la conservació de la biodiversitat i la conservació del mangavell. El que no podem fer és arriscar-nos a ficar aquesta espècie altre cop a la selva i que la gent local els vagi a caçar com havien fet antigament. El més difícil és trobar un hàbitat adient per alliberar, perquè si no el que estarem potenciant és la lluita entre grups i moltes vegades el que pot donar lloc és a morts. Hem d'assegurar-nos que si posem els mangavells no tornaran a ser caçats per les comunitats als quals tenen una dependència dels recursos naturals. La recerca pot ajudar a desenvolupar l'economia local de Ghana en diferents aspectes. El primer és implicant a les comunitats locals en quant a què necessitarem gent per poder mantenir la instal·lació, fer el seguiment dels primats. Darrere d'aquest projecte i a llarg termini, el govern ghanès està interessat en que hi hagi la instal·lació de semillibertat sigui un atractiu turístic. Ens assegurem que en cada fase es compleixen una sèrie de requisits que són els que ens possibilitaran passar a la següent fase. I el segon aspecte és que hem incorporat el treball amb les comunitats locals. Considerem que som pioners perquè fins al dia d'avui en aquesta regió africana no s'ha dut a terme cap projecte d'aquest estil. En aquest projecte participen principalment quatre institucions, dues de ghaneses, que són Wildlife Division, i per altra banda tenim WAPCA, que és West African Primate Conservation Action, que és una entitat constituïda per 13 zoològics europeus, de les quals el Zoo de Barcelona en forma part. La part científica d'aquest projecte l'estem desenvolupant gràcies al patrocini del Zoo de Barcelona i juntament amb ells tenim la Universitat de Barcelona, que és la que està liderant aquest projecte.